Molt bé, Pau. I aquí gravarem la teva escena, d'acord? Uau! Quina il·lusió! Sortir un capítol de CSI. I el meu personatge és un dels protagonistes? Dirien que el teu és un personatge bàsic sobre el qual es desenvoluparà la trama de tot el capítol, d'acord? Uau! Bé, tampoc vull eclipsar la resta de les estrelles amb la meva aparició, eh? I digues, quin registre demana el meu personatge? Apostaríem per una actuació, com tu diria, continguda? Xupat. Analitzant el cadàver presa 1. Acció! Quant de temps fa que és mort? Dies. El cos està fred i... s'està... destapant. Talleu! Talleu! Escolta, es pot saber què fas? És per si no se'n veia prou bé. Analitzant el cadàver, presa 2 i... acció! Quant de temps fa que és mort? Dies. El cos està fred i fa molta pudor. Escolta, guapa, que m'he dutxat aquest matí, eh? Mira. Talleu! És que m'ha dit guarro. Hòstia. Vinga, analitzant el cadàver, presa 25. Acció! Quant de temps fa que és mort? Dies. El cos està fred i fa molta pudor. Perdó, el lavabo on és? És que amb els nervis m'estic fent pipi. Perdó, eh? Terrible. Analitzant el cadàver. Presa 359. Acció! Quant de temps fa que és mort? Dies. El cos està fred i fa molta pudor. L'haurem de portar al laboratori. Destapa'l. Talleu! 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 Que aquí hi ha alguns que estem intentant dormir, eh? El mato. El mato! El mato! El regidor va ingressar a un psiquiàtric durant 8 anys. Ara es fa dir Baldomar i treballa al Cracòvia. Horatio va confessar que anava tenyit d'arròs, fet que acabà amb la seva carrera. Deprimit, va saltar d'un desè pis amb la mala sort que va caure a sobre de... la seva companya, que va morir a l'acte. El mateix Horatio es va fer càrrec de la investigació per saber què havia passat. Pau Gasol va abandonar la idea de fer cine i va centrar-se en el bàsquet. Va decidir que només jugaria amb la selecció catalana. No, això últim és broma.